Benvinguts al Centre López Vicuña. Tenint en compte que no ha estat possible realitzar una jornada de portes obertes presencials, hem elaborat aquest material amb l'objectiu d'informar totes les famílies i alumnes. Som un centre concertat de nivells postobligatoris i això implica que els alumnes que accedeixen al nostre centre són tots nous. Estem situats al barri de l'Eixample, estem molt cèntrics i això facilita molt l'accés al centre utilitzant diferents transports públics que es troben molt a prop. Impartim 4 cicles formatius de grau superior amb possibilitat de cursar-los en modalitat dual o no dual. Els cicles són Màrqueting i Publicitat, que s'imparteix en torn de matí, Educació Infantil, que també s'imparteix en torn de matí, Comerç Internacional, que s'imparteix en torn de tarda, i Higiene Bucodental, que s'imparteix en torn de matí i de tarda. A la pàgina web trobareu els dossiers informatius de cada un dels cicles. En aquesta presentació us explicarem les característiques comunes d'aquests 4 cicles, que són les que també defineixen els principals punts del nostre projecte educatiu de centre. Som un centre concertat que formem part de la Congregació de Religioses de Maria Immaculada. El nostre projecte educatiu es basa en els següents aspectes. Primerament, una relació molt propera del professorat amb els alumnes. Realitzem una forta personalització durant el procés d'aprenentatge. Un dels trets més importants del nostre ideari és l'acompanyament, el seguiment i l'acollida de l'alumne per part del tutor i de la resta de professors. El tutor és el punt de referència dels alumnes, els acompanya, fa un seguiment personalitzat i té una important tasca d'orientació entre altres accions. Dins de l'acció tutorial treballem molt la cohesió del grup. Al ser nous tots els alumnes, des dels primers dies de curs treballem molt les dinàmiques de coneixement i altres propostes que faciliten l'acostament entre els alumnes. Això ho treballem durant tot el curs, perquè pensem que és molt important mantenir una dinàmica positiva a l'aula i un bon ambient de classe. Formem part del programa Activa FP del Departament d'Educació. La metodologia que es porta a terme a l'aula ajuda els alumnes a desenvolupar-se competencialment des de l'àmbit professional, de cara a les pràctiques que realitzaran i, sobretot, de cara al seu futur lloc de treball. No només són importants les competències professionals basades en el lloc de treball, sinó també les competències personals i socials, com la responsabilitat, l'organització, la puntualitat, l'autonomia, la creativitat, el treball en equip. Totes aquestes competències les entrenem durant els 2 cursos, tant al centre educatiu com a l'empresa. Els cicles formatius de grau superior són, com el seu nom indica, estudis superiors, que requereixen un esforç i un treball per part dels alumnes de manera continuada. A l'aula treballem molt per projectes, reptes, casos pràctics que ens fan arribar les empreses del sector i que de vegades poden ser interdisciplinaris. A partir d'aquí preparem diferents propostes que posteriorment podem aplicar a les empreses. I també l'empresa ve al centre educatiu per tal de mantenir una coordinació fluida entre els 2 àmbits. A més, desdoblem les hores que els alumnes fan a l'aula taller per tal que puguin aprendre més i de manera més personalitzada. L'avaluació es realitza de manera continuada. S'avaluen els projectes, els casos, les exposicions, les intervencions a les empreses, es fan proves escrites i es valoren les competències personals i socials. A la meitat de cada trimestre, el tutor fa arribar a l'alumne un informe qualitatiu de cadascuna de les matèries. D'altra banda, durant el curs oferim diverses propostes de caire més personal als alumnes, a les quals, de manera voluntària, decidiran si volen participar. Per exemple, els tallers d'interioritat, on es treballa l'autoconeixement, la relaxació, l'esquema corporal. L'alumne que vulgui pot aprofundir-hi més i donar al taller un sentit cristià. El centre disposa d'un gran ventall d'empreses col·laboradores que funcionen molt bé a nivell pedagògic i on l'alumne hi aprèn molt. El llistat d'aquestes empreses el trobareu al full informatiu de cada cicle. Un tutor de pràctiques o tutor dual fa el seguiment de cadascun dels alumnes a l'empresa i està molt en contacte tant amb l'empresa com amb l'alumne. Tal com hem comentat, els cicles es poden cursar en modalitat dual. Aquesta és una opció que proposa el centre, però no és una obligació per als alumnes. A la pàgina web trobareu, dins del document d'organització dual, més concreció sobre la temporització que es realitza en aquesta modalitat i el procediment que es porta a terme.
La formació dual és la modalitat de la formació professional en la qual l'estudiant té l'oportunitat de realitzar una estada remunerada en una empresa. Per tant, esdevé aprenent i combina la formació en el centre educatiu amb l'activitat productiva a l'empresa. Els alumnes poden cursar el cicle en modalitat dual o bé realitzar la formació en centres de treball. Si l'alumne tria cursar les FCT o pràctiques a l'empresa, l'organització és la següent. Les pràctiques s'inicien a finals del mes de maig del primer curs, cap al dia 26 de maig. Aquest període de pràctiques es pot allargar fins al 9 de juliol aproximadament. Els beneficis de temporitzar les pràctiques així són, d'una banda, que els alumnes realitzen aquest primer període sense classes lectives, només fan pràctiques, i que la resta d'hores de pràctiques es continuen fent a segon curs. Els alumnes que vulguin cursar els estudis en modalitat dual caldrà que ho sol·licitin. Els criteris de selecció són l'assoliment de competències i la nota de l'expedient acadèmic. L'organització de la formació dual és la següent. Es realitzen 80 hores de pràctiques a finals del mes de maig del primer curs. Aquest període de pràctiques no està remunerat. Després d'aquestes 80 hores, els alumnes inicien la modalitat dual fins al mes de maig del següent any, a excepció del mes d'agost, i aquestes sí que estan remunerades. Des del centre es fa el seguiment per part del tutor, que es coordina amb el tutor de l'empresa. De tota manera, un cop iniciat el curs, els tutors de l'aula explicaran als alumnes tot allò que necessitin sobre l'organització de les FCT i de la formació dual. Per altra banda, també oferim els cicles en modalitat semipresencial. Aquesta modalitat té com a finalitat facilitar l'accés als ensenyaments de formació professional a les persones que no poden assistir presencialment a totes les hores lectives. Per sol·licitar la modalitat semipresencial, cal acreditar motius laborals, tenir cura d'altres persones o qualsevol altra circumstància excepcional. Aquesta incompatibilitat amb l'horari lectiu s'ha d'acreditar documentalment i en aquest cas el tutor realitzarà un horari personalitzat. Cal assistir presencialment almenys a la meitat de les hores previstes per al crèdit o unitat formativa. Els horaris dels cicles es realitzen de manera intensiva. El torn de matí és de 8 a 14:15 hores i el torn de tarda de 14:15 a 19:30 o 20:30 hores. Esperem que aquesta informació us hagi estat útil. Per qualsevol aclariment, restem a la vostra disposició. Us podeu posar en contacte amb el mail de direcció que trobareu a la nostra pàgina web. Fins aviat!